traer l'ajuntament per la tercera i quarta posició d'aquesta competició. I participen per l'escola nostra i un vino de Llevisa, el Rosalcis, el Pou, el Lluís, el Pou, el Mou del Jovent, el Pou del Jovent, l'Ordre de la Terra, el 12 del Pedro, el 24 del Vic, el 25 del Vic, i el 1 del Jordi, entrenadors, en Bernat i en Joan Júnior. Per l'escola de Montserrat, l'Ordre de Sant Joan, tenim el 12 del 8 del Vic, el 5 al Kevin, l'1 al Sergi, el 9 al Dida, l'11 al Lleida i el 12 al Pineda. Entrenador Xavier, arbitre, el Sergi i Rosales. Començarem a l'entrega.